Pot calvar ja, sí. Oh, que feu bonic! Feu bonic, que fa por, eh? Mireu-m'ho! Ai, l'escala no la fem encara? Va, que ve més gent ara. No, l'escala no, no la fem. Oh, ja arribarà. Tot arriba. Per això, com el meu canell operari. Jo que bé. Aquí hi ha uns claus a la roca. Sí. Jo sóc el cinquè o sisè, eh? Oh, ja saps el que et toca, eh? No estic gaire avall, no, jo, eh? Ja veus el que et toca. De cap per avall, quan baixi, saps? Quan la foti... Què collons t'has de fotre? No, res, te n'has d'home. Mira. Eh, home! Bueno, és que anar combinant els... Podràs, Pep, aquí? No ho sé. Bueno, perquè tu això no... No és el meu, això, eh? No és el teu, ara, ja. No. Si hi havia, se m'ho feia, tu, ara. Pep, vedre! Aquí necessitaria... Llençols, no saben veure d'alt a baix. Que tros, últim bàsic, últim bàsic. Les pedres. Sí, hi ha molta pedreta aquí. És que hi ha pedreta aquí sota, eh? Sí, que mullat el mes així passi, perquè... Bueno, a vegades... Quina olor de farigola, tio. Si faig de talla, no vaig a la mida. Sí.
Bueno, pues molt bé. Veu, maio. De què és això, de la que d'aquem? Carabassa? Que era... no sé jo qui sé. Carabassa. Carabassa. Carabassa és... una cosa d'aquestes. Què? Eh? Vull dir-ho dir-ho. Hòstia, sóc curt, tu. Collons, quina idea et fot aquí. Va, París. Us ens falten quatre dits. Aquí la vora, que es vegi. Oh, oh. Sí, no, ja, ja es veu, ja. És com ara jo ja ho noto jo ara, que em pesa la motxilla. Algun cabró m'ha fotut algo. Ara també pot nevar al març, vull dir, no seria la primera.
Sortirem molt aquesta pel·lícula avui, eh? Oh, podria ser. Jo no surto mai, sortiré molt, eh? Podria ser. T'he de fer pagar, eh?